bona tarda, soc la Laura Casadevall i com cada dijous debatrem sobre temes d'actualitat. Avui parlarem d'un tema actualment molt freqüent a la nostra societat, especialment als instituts i a les escoles. Així doncs, han vingut dos experts en el tema i una persona que ho ha viscut de molt a prop. A continuació, presentem els dos convidats professionals d'aquest debat. Georgina Rodríguez, professora en un centre educatiu de secundària i psicòloga. Molt bona tarda. Martí Pacheco, llicenciat en Psicologia a la Universitat Pompeu Fabra. Bona tarda, un plaer estar amb vosaltres. Som uns afortunats per tenir aquí a una persona que ho ha viscut de molt a prop i gràcies a això ha creat una associació per evitar aquestes situacions tan doloroses. Molt bona tarda, Xavier. Bona tarda, encantat. Així doncs, si els hi sembla bé, començarem explicant una mica què és el bullying i en quins àmbits afecta. El bullying és una paraula d'origen anglès. En català es coneix com assetjament escolar. L'assetjament escolar es produeix quan una o més persones gaudeixen utilitzant el poder de què disposen per tal de perjudicar de forma repetida i conscient a una o més persones. Hem creat un hashtag per als nostres actius seguidors al Twitter que ens vulguin enviar la seva opinió. Podeu utilitzar el següent: debat bullying. Ara que ja coneixem millor el tema del que tractem, llançarem una pregunta als oients per començar el debat. Què busquen les persones que acusen a les altres? Com es pot evitar? Jo, personalment, penso que les persones que acusen psicològicament d'altres persones ho fan perquè no estan segurs d'elles mateixes. Són persones poc madures suposadament. Per això, la majoria dels casos es troben en centres educatius. Veig que la Georgina vol parlar. Digues. Estic d'acord amb el que dius, però per altra banda, també existeix l'acusament escolar físic, i no crec que tot es basi en la inseguretat, sinó que darrere pot haver-hi una persona molt influenciada per als seus amics o fins i tot amb problemes a casa, que busca sortir d'aquests conflictes a través de la violència. Passarem a donar torn a l'afectat. Xavier, tens la paraula. Bé, jo de petit era una persona tímida, amb pocs amics i sense gaire suport familiar. Crec que això, i el no formar part d'un grup a l'escola, van ser les causes principals de la meva experiència amb el bullying. El ser tímid em va fer perdre amistats i quedar-me sol, a les hores del pati assegut en banc mentre em menjava l'entrepà. La meva autoestima va caure en picat i això va fer que la gent em comencés a tractar malament i riure's de mi. Jo no podia fer res al respecte i menys sabia com dir-ho a la meva família. Jo creia que dir-ho a la família era de covards i empitjoraria la meva situació. Creieu que és important explicar-ho a algú? Jo crec que el millor que es pot fer en un cas com aquest és explicar-ho als pares o als tutors legals. I d'aquesta manera penso que es podria millorar la situació. Si el problema és que es té vergonya de comentar-ho, sempre hi ha telèfons d'atenció a l'afectat, on saben tractar d'aquests temes amb molt millor discreció possible. Georgina, tens la paraula. També penso que cal comunicar-ho als professors, ja que molts estan preparats per tractar aquests temes. La nostra escola, per exemple, té un departament de psicologia que si hi ha qualsevol problema o conflicte s'hi pot acudir. D'acord, anem a veure què comenten els nostres amics piuladors. La Maria comenta: és important explicar-ho. El més important en aquests casos és tenir el suport d'algú i no tenir por de quedar com un immadur, perquè dir-ho és tot el contrari. Xavier, pots opinar sobre la piulada de la Maria. Bé, jo crec que té tota la raó, en què és molt important tenir suport i insisteixo en explicar-ho a algú de confiança. O acudir a un centre, com molt bé ha dit la Georgina. Bé, doncs, seguirem llegint tuits. En Pau ens diu: jo sempre he pensat que callar-ho és la millor opció, perquè penso que els problemes són personals i ningú n'ha de fer res. A més, els professors no acostumen a fer res al respecte. Aquesta piulada pot portar opinions contràries. Georgina, sisplau. Això de que els professors no acostumen a fer res al respecte no hi estic d'acord, sinó que la majoria dels alumnes no expliquen res i cal tenir confiança amb els tutors, perquè són els que poden aportar solucions a tots aquests greus conflictes. Recordo que no llegirem piulades que continguin text inadequat, així que eviteu dir certes coses. La Bel Rebel ens diu: estic d'acord amb la primera piulada que heu rebut i amb l'opinió de la Georgina. És molt important dir-ho. Ara que ja hem rebut opinions i diferent gent ha comentat, ens agradaria que en Xavier ens expliqués de què va l'associació que ell ha creat. Bé, després de la meva mala experiència vaig decidir ajudar els joves afectats.
No sabia si el projecte tindria gaire èxit. Vaig haver d'invertir molts diners i molt de temps, però ara no m'arrepenteixo d'haver-ho fet, ja que estic molt orgullós del meu treball. Tenim un local que el podeu trobar a Palau. Si voleu més informació, envieu un correu electrònic a associacioncontralbullying@gmail.cat o visiteu la nostra web www.totscontralbullying.cat. La nostra feina consisteix en entendre i donar suport als afectats que ens truquin, sempre respectant l'anonimat en el cas que es vulgui. També ens dediquem a parlar amb els pares i donar xerrades a les escoles perquè es conegui el nostre projecte per a que cada cop es vagi fent més gran. La Georgina vol parlar. Tens la paraula. Em sorprens molt. Em sembla una molt bona idea. I més, és perfecte, perquè tu saps més que ningú com es senten els afectats. Tens el meu suport per al que vulguis i el meu centre contactarà amb tu. Com es diu el nom? Es diu Catbook. Quin és l'origen del nom? B, de Catalunya, i Bu, de bullying. A continuació, donarem un número de telèfon perquè pugueu fer consultes. Apunteu-vos-el bé. 972 30 30 30. Oh, quina rapidesa, ja tenim una trucada. Bones, amb qui parlem? Hola, em dic Andreu i estic molt preocupat perquè els meus companys em fan el buit i estic sempre sol. A vegades m'insulten i se'n riuen de mi. Em fan fer el papallona. Però com que mai he sigut res físic, no sé si el que m'estan fent és el bullying. Hola, Andreu. Dir-te que el que t'estan fent sí que és bullying i hauries de buscar alguna manera d'evitar-ho. Com hem dit anteriorment, parla-ho amb algú. Sempre es comença amb insults i s'acaba amb el tractament físic. Molt de suport. Ja saps que pots contactar amb nosaltres sempre que vulguis. D'acord, aquest debat m'ha servit molt per entendre el que em passa. I tingueu per segur que demanaré ajuda. Moltes gràcies, de veritat. Bé, doncs, així ja podríem donar per tancat el tema. Bé, doncs, ja hem parlat dels temes que més afecten i hem tingut la sort de tenir testimonis. Ja sabeu que si teniu algun problema podeu buscar més informació del tema o seguiu comentant via Twitter. També us hem deixat amb un telèfon i diverses webs que us podran servir de molta ajuda si teniu algun problema. Donarem per acabat el tema i us deixarem amb una frase que servirà perquè tots reflexionem. No facis el que no t'agradaria que et fessin a tu. Ens veiem al pròxim programa, encantats de compartir aquest temps amb tots els oients. I recordeu, digues no a l'assetjament escolar.